Isabel Fica viatjava avui de Ibiza a Bilbao amb Vueling, fent escala a Madrid. De Ibiza a Madrid era 11:30. Va a tener 2 horas de retraso. Y yo tenía el vuelo a las 3 con Iberia, Madrid-Bilbao. Y claro, no llego a ese vuelo. Que nada, que tengo que sacar otro billete y pagar otro billete. La broma li ha costat 125 euros més. El cas d'aquest al·lot resident a Suïssa és pitjor, la pèrdua ha estat d'uns 1.000 euros. M'han cancel·lat el vol i aquest enllaçava amb Zuric i allà havia d'agafar un altre vol amb destinació Hong Kong. El president del Consell d'Eivissa admet que les cancel·lacions aquests dies han coincidit amb la vaga de controladors francesos. Però en qualsevol cas no és excusa perquè aquests retards i aquest mal servei ja s'està acumulant durant massa mesos. Per tant, parlarem amb ells en aquest nivell per interessar-nos a veure de quina manera podem intentar entre tots dar un millor servei. Segons la Direcció General de Consum, el 2015 es van registrar a Eivissa 120 queixes d'usuaris de Vueling i enguany ja sumen 61 reclamacions. Normalmente cojo Bilbao-Málaga, como 4 o 5 veces al año. Y rarísimo la vez que sale en hora. Sí, la mía Mica l'altra sí era 4 horas. Volé con Vueling desde Ámsterdam para acá y el vuelo que salía teóricamente a las 20:40 salió a las 4 de la mañana. Vueling es una... no sé ni cómo puede existir. Una situació insostenible que dia a dia trastoca la jornada a milers de viatgers.